Doncs els lectors d'Alberria i a Euskal Herria, el que nosaltres els diríem és que canya, alegria, que visca el moviment popular, que només ens en sortirem aquí a Euskal Herria i arreu del món construint moviment popular des de la base, amb el feminisme com a bandera, i que enveja a Catalunya cap, que nosaltres hem après del poble basc, de la seva determinació, de la seva constància, i que us enviem una abraçada gegant. I permeteu-me que també l'enviï a tots els presos i a totes les preses, que nosaltres sempre els portem aquí. Salut, república i feminismes.